Meliana és una de les poblacions de referència de la comarca de l'Horta Nord. Som un poble afortunat amb una horta extensa i una platja espectacular, però també amb patrimoni, una oferta gastronòmica de qualitat i un futur prometedor. Ens hem convertit en pioners. Fimel, la Fira Comercial i Agrícola de Meliana, porta més de 20 anys donant a conèixer la completa oferta comercial de la nostra localitat. I és que som un poble de servicis, pròxim a la capital i molt ben comunicat. Precisament per afavorir aquesta comunicació, hem llançat Comel, una plataforma en línia per a dinamitzar el comerç local i de proximitat de Meliana. L'ús és molt senzill. Només has d'accedir al web comel.es i consultar totes les ofertes i promocions que anirem publicant dels comerços de la localitat. Inclús podeu subscriure-vos a la newsletter per a rebre aquestes mateixes ofertes i promocions per correu electrònic. A més, anirem publicant-les en les xarxes socials. Per això, punxeu a seguir per a mantindre-vos informats. Comunica't amb el comerç de Meliana. Utilitza Comel.